Ara torna a venir un d'aquests moments que us hem dit que passarien al llarg de la jornada, que és un altre moment de reconeixement. Aquests reconeixements volen ser un embrió d'un projecte que tenim a la Fundació Ecologia Emocional, a partir d'aquí, dintre de l'Institut Bondat en Acció, de crear uns futurs premis, possiblement anuals, que ens ajudin a posar el focus en el fet que al món hi ha persones bondadoses orientades al bé comú, a la solidaritat i capaces de passar dels valors pensats als valors viscuts. Ja s'ha dit que són persones que des del silenci, gairebé sense fer soroll, cada dia fan passos per ser part de la solució i miren que el seu pas pel món deixi una empremta no pas de contaminació, sinó una empremta meravellosa de bondat. Aquestes són persones proactives i necessàries com a models d'aquest tipus d'ésser humà. I des dels observatoris i de l'Institut de la Bondat ens hem fet el propòsit de buscar-les, de reconèixer-les perquè ens cal inspiració i perquè sabem que, com en el món emocional, els aprenentatges no és per allò que diem, sinó pel que veiem que la gent fa realment a la seva vida. Volem donar visibilitat a les bones pràctiques que es duen a terme, conscients que l'educació emocional i els valors es basen sobretot en l'exemple de les persones que ens acompanyen i ens eduquen. En aquest projecte i dintre d'aquest observatori, plegats, volem reconèixer a un company de camí, l'Enric Segarra, que el tenim aquí. I el volem reconèixer com un model de persona bondadosa i molt humil que passa en silenci per la vida però deixa empremta. Nosaltres el vam conèixer gràcies a que el Jaume, aquestes coses que passen, algú li va fer arribar una revista. Una revista que des que s'ha jubilat l'Enric fa. Es diu, ja ho ha dit abans la Iolanda, La solidaritat, un bon remei. Té un blog, té una revista on recull actes de bondat, materials, vídeos, cançons, ho fa tot ell, sol, des de casa, i ho reparteix arreu. I ens va caure un material d'aquests. Quina cosa. Ens va encantar, el Jaume el va voler conèixer de seguida vam connectar i de seguida ell va decidir formar part del projecte de la Fundació. Per cert, jo des d'aquí, i de veritat que aquí hi ha molta gent que estan en el sector de l'educació, però no només, animeu-vos a, tenim aquí, no sé si es llegeix bé el títol, ara sí, teniu aquí a la seva web i a la solidaritat, un bon remei, només ho de clicar, us podeu apuntar i anireu rebent aquests materials que repeteixo que són un goig de rebre. Aquí teniu el link. Per què el reconeixement? Doncs perquè l'Enric és una persona noble, senzilla i humil. Fa més coses que no pas parla, però les seves accions sí que parlen per ell. Ha construït una família magnífica, avui ens acompanya, que té una representació amb les seves dues filles, la Marta i l'Ester, i la seva parella de tota la vida, la Pepita. La seva trajectòria professional també el descriu. Hem tingut oportunitat de visitar l'empresa de la que és co-creador, cofundador, es diu Sistemes Elèctrics Progrés, i és una organització capdavantera en el bon tracte a les persones, en la conciliació familiar, quan encara ningú no en parlava ni havia sortit el concepte de responsabilitat social corporativa en la seva empresa ja facilitava la conciliació familiar, els horaris. Una empresa ètica, emocionalment ecològica i, per descomptat, gràcies a la inspiració de l'Enric. Ell col·labora en diferents ONGs i sempre el troben quan el necessiten i quan algú té un projecte que està vinculat amb la solidaritat i en la millora del món. De veritat que és pura bondat en acció. En aquests moments l'Enric és jubilat i és part activa de l'Observatori de Barcelona. Coeditor, també ho ha dit la Iolanda, de la nova revista que esperem que pugui sortir cada mes. De moment ha sortit el primer número per Sant Jordi, també us la podeu baixar, la tenim a la nostra web, a l'apartat Institut de la Bondat, està allà penjadeta, i que ha quedat molt bé,
no sé si amb la pròxima diapo, si no ho poguéssim passar. No, deixa, encara no. Serà la tercera. Bé, és igual. Ja la veureu a la fotografia. Sé que ell no vol que es digui, però jo sí que ho penso dir. Permeteu-me que, com a mostra també de la seva generositat, us expliqui que ell hi té molt a veure amb tot això. Bé, Enric, t'agraïm la teva presència, les teves aportacions, la teva perseverança, ara vinga, que sí. I fins i tot el que tu en dius, la teva tossuderia, que jo en dic perseverança, perquè és un home persistent com ens agrada a nosaltres. Gràcies per estar tan lluitador per bones causes, gràcies per ser exemple de persona bondadosa per tots nosaltres, però abans de res, encara que s'ha desvetllat una mica la sorpresa, em sap greu, si tu et poses per aquí per que ho veguis ben bé, perquè això és imperdible, jo crec que el que ho explica més bé el perquè d'aquest reconeixement són aquestes dues filles tan hermoses que estaran aquí i que ara ho diran. Hola, som l'Ester i la Marta, les filles de l'Enric Segarra. Però qui és l'Enric? Inquiet, introvertit, emprenedor, respectuós, senzill, lluitador. El bon cor del seu pare i la seva solidaritat segur que tenen molt a veure amb que ell sigui avui aquí com un exemple de bondat. Fidel als seus nobles valors, dona a la família tota l'estima i dedicació i nosaltres hi trobem respecte, ajuda i comprensió. L'empresa que amb tant esforç va crear m'ha ensenyat a dirigir-la amb honradesa i responsabilitat, perquè tothom s'hi senti a gust i orgullós de formar-ne part. I per si l'exemple no fos suficient, ara que disposa dels temps i recursos, fruit de la seva constància i el seu talent, decideix que un nou projecte ha de fer-se realitat, ajudant qui ho necessita i difonent la solidaritat. Arribats a aquest punt, crec que és just dir que mai li ha mancat la millor companya de camí, la mare, que amb la seva generositat i suport incondicional fa que la vida amb ells sigui un viatge excepcional. Nosaltres, als nostres fills, els expliquem que el valor d'una persona es mesura per la quantitat de llum que desprèn l'espelma que portem a dins. Totes les persones tenim una espelma dins i és l'espelma de la bondat. Aquesta espelma s'encén quan ets bona persona i quan fas bones accions. Per tant, a casa, quan parlem de l'avi Enric, en aquest cas del nostre pare, diem que la seva espelma fa molta llum i, de fet, sabem que està encesa perquè si l'abracem molt fort notem una escalfor especial. Moltes gràcies. Primer ara estic pensant en veu alta. Estic envoltat de traïdores i traïdors. Amb ells ja passarem compte. I amb tu també. Bueno, gràcies. Enhorabona, Mercè, Jaume, els primers integrants de la Fundació, passats i presents. Us felicito per haver arribat fins aquí, que no és fàcil, consta, ho sé, i a més pels èxits intangibles aconseguits. I desitjo que ho pugueu anar repetint durant molts anys. I pel compte que em té, que ja tinc una certa edat, que tots plegats ho puguem veure. Moltes gràcies.